Hola, molt bones temps ara per l'entrevista. Tenim a nosaltres en Jordi Colomí Massanas i l'Andreu Mas, benvinguts els dos, per parlar d'aquest llibre, Sumaríssim 70-143, que explica la història de l'alcalde de Foixà, Francesc Massanas, afusellat pel feixisme. Una entrevista que també, en certa manera, és justícia poètica, el net de l'alcalde franquista afusellat, entrevistat pel besnet del seu predecessor, successor, i una de les persones que apareix en aquest escrit d'acusació que va fer que s'afusellés l'alcalde. Aquesta és una història d'aquelles que deu haver passat en molts indrets del país, el silenci absolut que hi va haver després de la Guerra Civil i tota la repressió feixista. Sí, és curiós. Sembla que el silenci s'entendria dins la dictadura feixista, diguem, aquests 40 anys de govern del general Franco, però el que no s'entén és que també en democràcia aquestes famílies varen continuar amb aquest silenci, no? Aquest silenci que a vegades era vergonyant i que es va mantenir, doncs, amb aquests 40 anys més. Per tant, ara ja en portem pràcticament 80, l'any que ve celebrem el 80è aniversari, i crec que era un moment oportú, doncs, perquè es publiqués algun relat sobre el que realment va passar. Editant aquest llibre s'ha volgut posar llum, no?, en aquests anys, rescatar una història silenciada. Sí, a nosaltres ens agrada publicar tot tipus d'històries d'assaig, i en aquest cas, a més, és un assaig explicat pràcticament amb la trepidància d'una novel·la, i pensem que és molt important recuperar la història del nostre país, i més en un cas com aquest de la Guerra Civil, en el qual anàvem múltiples històries en molts pobles de Catalunya. Segurament aquesta té moltes coses en comú, sobretot el tema del silenci, amb el que poden haver en altres llocs del país, on van ser afusellades altres persones que no tenien la responsabilitat d'en Francesc Massanas. Francesc Massanas arriba a l'alcaldia en un moment com passava la resta del país, en un poble dividit entre les esquerres i les dretes, en uns moments convulsos, tota la violència de les forces republicanes, la violència de les forces feixistes, i la seva intenció, s'explica en el llibre, era, en certa manera, intentar mantenir la pau social en el poble. Sí, i en certa manera ho va aconseguir. Per tant, això vol dir que ell tenia un cert consens entre, diguem, les forces que ell liderava, que eren les forces d'esquerres, i també bastant de respecte per part de les forces de dretes, que no li varen complicar massa la vida en aquest sentit, no? Creiem que les complicacions greus varen venir més de fora del seu poble, fora de Foixà, que no pas del mateix poble. I això no s'explica que no sigui d'una altra manera, que no sigui que era una persona dialogant, que intentava, doncs, posar seny en un moment on era tan i tan difícil posar seny i una mica de cordura. Un dels personatges destacats en aquesta història és el mossèn Joan Porcalla, a qui l'alcalde va salvar la vida, en certa manera, sí. Però que després apareix en un dels escrits de l'acusació. És una de les persones, doncs, que fa aquesta acusació. Sí, és una història realment trista, perquè realment Francesc Massanas, alcalde, va idear tot un pla per intentar que el capellà de Foixà no fos assassinat com havien sigut assassinats alguns capellans al voltant, no? Pels comitès que voltaven en aquells moments per la comarca del Baix Empordà o de l'Alt Empordà. Es va arriscar moltíssim, va idear un pla que es va basar en portar-lo des de l'estació de Flaçà amb dos amics íntims de sempre, des de petits, no? I que a més eren companys a l'Ajuntament, i el van acompanyar fins a Portbou, i des de Portbou al Port de la Selva, que és, de fet, a Portbou hi tenia la família, va estar tota la Guerra Civil amagat, fins que va tornar a Foixà quan van entrar les forces feixistes. Un dels elements més curiosos és quan entren els feixistes, posen l'Ajuntament amb gent afí al règim i de dretes, es fa el traspàs de poders i arriba l'acusació cap a Francesc Massanas. I gent de la família diu, no vagis a declarar, no, sí. No, perquè et represaliaran. Però ell tenia el ferm convenciment que no seria tan represaliat precisament per això que havia fet d'ajudar a persones de dretes a evitar que fossin mortes. Realment és així. Jo penso que ell esperava molt més de certa gent de Foixà. Ell esperava que es mullessin per ell, perquè no només va ajudar el capellà, sinó que la gent de dretes de Foixà tampoc va patir
diguem, cap represàlia física, ni, evidentment, no hi va haver-hi assassinats, com hi havia hagut en pobles veïns o a tot Catalunya, ell esperava més. Jo estic segur que ell esperava més, que en el moment de la veritat sortiria tot el que havia passat durant la guerra, les accions que havia fet ell, i això no es va produir. Això eren moments molt i molt convulsos, amb una por i un terror a les notícies que anaven arribant del que estava passant amb els pobles ocupats pels feixistes, i allà la gent de Foixà no es va mullar. Varen fer el que realment feia tothom, no?, en aquests casos, que era firmar unes declaracions que moltes vegades eren precuinades, i no va tenir la sort de que els únics que se'n sortien era quan hi havia una manifestació clara o per part d'alguna autoritat eclesiàstica o bé de gent de dretes que l'apoyessin, que diguessin que aquesta persona havia ajudat, que havia intentat solucionar aquests problemes. Això no es va produir a Foixà, i d'aquí el desenllaç que es va produir. El llibre fa referència, òbviament, a Foixà, però també hi ha, per exemple, en els annexos, hi ha tota una part de tota la repressió que es va viure a Catalunya, amb determinades xifres. També s'ha volgut fer aquesta mirada, no?, des del que passava a Foixà, una mica posat en context general. Sí, perquè el que passa a Foixà no deixa de ser un extracte d'això que deia abans, no?, dels molts pobles on van passar successos d'aquesta envergadura, i amb casos com aquest, que és especialment... No es pot dir que hi ha cap cas que sigui just o injust, però hi ha casos en els que, en dinàmica de guerra, sembla més lògic, entre cometes, o més il·lògic que passin les coses. Segurament aquest és un dels casos més il·lògic, perquè Francesc Massana s'havia distingit per haver intentat protegir fins i tot d'aquella gent que els comitès antifeixistes, doncs, en altres municipis havien matat. I aleshores el que hem volgut és situar en aquest context històric del conjunt dels anys 36-39. També és important no només la història que s'explica durant els fets, sinó tot el que passa després de l'afusellament. I és, moltes vegades, la humiliació, la vergonya que sentien aquestes famílies republicanes en el seu propi poble. Sí, i això és també és comú, eh? També és comú en altres casos. Aquí pensem que el que va quedar de la família després de la mort de Francesc Massanes va ser la seva vídua, que en aquells moments tenia 38 anys, i tres fills, que el més gran tenia 12 anys, després hi havia, que era en Joan, en Josep en tenia 10, i la Maria, la nostra mare, que en tenia 5 en aquells moments. I una tia soltera, germana d'en Francesc Massanes, que en aquells moments tenia 30 i pico d'anys, que també es va quedar a la família. Per tant, era una família formada per dues dones i tres fills petits. Clar, era molt fàcil, en aquells moments de postguerra, doncs d'humiliar, de reprimir, el que va passar s'explica una mica en el llibre, no s'explica tot, però el que va passar va ser molt dur, perquè hem de tenir en compte que et matin el cap de família és molt i molt greu, però que després, en lloc d'ajudar-te, si això passa en una època normal, doncs aquestes famílies el mínim que esperen és que els veïns els ajudin, no? Aquí, en lloc d'ajudar-te, doncs anava al revés, això, eh? Anava en el sentit d'intentar, doncs, humiliar, d'intentar separar, d'intentar, doncs, deixar en un cercle tancat totes aquestes famílies que no combregaven amb el nou règim. També és veritat, per això, que hi va haver-hi unes quantes famílies que en secret varen ajudar. I per tant, jo sempre dic que aquí va ser una història de traïcions, però també d'amistats profundes que han perdurat tota la vida. Foixà era un poble petit, però l'alcalde també anava més enllà, no?, de les funcions del poble. Per exemple, es parla de l'amistat amb el president Irla. Sí. És una amistat que jo, amb tot el procés aquest d'investigació, no he pogut esbrinar d'on va sorgir, però sí que és veritat que hi havia una amistat profunda que va durar molts anys, que molt sovint venia Josep Irla en el Mas, allà on vam néixer tots nosaltres, i que molt sovint, doncs, estava per casa, no? I no sabem d'on va néixer aquesta amistat, però sí que va perdurar fins al gener del 39, quan inclús li va oferir un càrrec a la Generalitat, que és quan va
diguem, abandonar Foixà i o deixar Foixà i se'n va anar cap a Barcelona amb aquest càrrec, que de fet mai el va poder exercir perquè les tropes franquistes estaven ja entrant a Barcelona. Ara a Foixà, Francesc Massanes té un carrer que se li va dedicar l'Ajuntament. Pregunta pels dos, fent aquest llibre, editant aquest llibre, quan heu fet les presentacions tant a Foixà com a Torroella, què us ha dit la gent? S'ha costat explicant històries que potser no havia explicat mai? Quins inputs heu rebut? Bueno, ha estat, sobretot per d'en Jordi, ha estat molt emotiu, sobretot especialment la presentació de Foixà per ell, ja us ho explicarà ell millor, no? Mm-hmm. Però va ser més emocionalment un impacte molt més dur. Jo que he tingut la sort o la desgràcia de poder editar prou llibres com per anar a moltes presentacions, la rebuda que he tingut aquest llibre en els tres llocs on l'han presentat, de moment, a Torroella, a Foixà i a l'Estartit, hem tingut un ple absolut, mitjana de 100 persones, quan normalment una presentació, si també n'hi ha 25 o 30, ja pots estar molt i molt content, i a vegades si me n'he trobat amb un en què érem l'autor jo, vull dir que... No, la rebuda ha estat molt bona, hi ha hagut fins i tot en el cas de Foixà una persona que va intervenir llargament i per exemple va assenyalar molt el tema aquest de la relació amb el Josep Irla, dient que era un fil que s'hauria d'estirar, perquè a més junts vam muntar un partit polític al Baix Empordà. I aquest, bueno, sempre li dic que si vol fer una segona part, aquest és un fil del que hauríem d'estirar. A veure, en la qüestió de l'amistat amb Josep Irla ja ho dic, és una qüestió que sí que algun dia haurem d'estirar, a veure d'on va sorgir allò. També és veritat que hi ha molt poca documentació escrita, en tots aquests temes. Ara, per qualsevol història petita, la surt publicada a 25.000 publicacions per internet, allà on sigui. Abans no era això, no? Hem de tenir en compte que el meu avi no era res més que un pagès, era una persona que s'havia cultivat ell sol, i que era un autodidacte total. Per tant, una persona que segur que tenia moltíssimes bones intencions, que tenia unes inquietuds polítiques importants, que era un republicà convençut, però, clar, d'escrit no en trobes gaire, no? La situació escrita. Sí que és veritat que he viscut, doncs aquestes tres presentacions que hem fet, han sigut, totes han tingut unes emocions diferents, però tant a Torroella hi havia moltíssima gent, a Foixà hi havia molta gent, i gent se'ls hi veia amb una inquietud de preguntar, de saber el que havia passat. Jo, unes setmanes abans, em vaig trobar un company, que érem amics de petits, que té la meva edat, i li vaig dir, mira, vinc a presentar el llibre a Foixà. Diu, el llibre sobre què? I li vaig explicar que era el meu avi, que havia... Ell no ho sabia, que l'alcalde de Foixà republicà l'havien afusellat. Per tant, hi va haver-hi aquests silencis que parlàvem al principi, aquests silencis s'han mantingut, no? I quan he explicat la història, m'han vingut, se m'han acostat gent, encara aquest matí mateix, i em deien, això em recorda molt la història del meu pare, o això em recorda molt la història del meu avi, no? Hi va haver-hi morts a tots els pobles, per tant, les històries són repetides. I a vegades també arribes a la conclusió que, independentment de les acusacions que hi havia, el destí fatal de tota aquesta gent que era significada o que podia representar un rebrot de la resposta al nou ordre establert, aquesta gent estava sentenciada. D'una manera o altra estava sentenciada. Sí que buscaven la manera d'omplir un expedient, però el judici aquest, una hora varen sentenciar 11 persones. Per tant, no podia ser un judici gaire just. Doncs llum a una de les històries silenciades de la Guerra Civil i tota la repressió feixista que hi va haver després. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. A vosaltres. I nosaltres continuem amb l'informatiu.